Oh, som-hi! Soc Isabel Tutusaus, directora del concurs de formatges artesans catalans aquí al Lactium. Doncs estem aquí a Vic, el gran dia del Lactium, perquè arrenca la fira i perquè acaba el tour del concurs de formatges artesans catalans. Ha sigut esgotador però molt divertit, molt engrescador. Ens ha donat l'oportunitat de conèixer espais i persones singulars que no haguéssim conegut d'una altra manera. Estem parlant d'un sector on són negocis familiars, empreses petites, on la vida és la feina i la feina és el modo de vida. I acabem aquí, a Vic, a l'edifici històric de les adoberies, recient remodelat i preciós, per cert, que ens ha cedit l'Ajuntament, per tastar les categories matons i brossats i pastes toves d'ovella i blaus. Passarem al tast final, que serà a càrrec d'un gran jurat, composat per 10 persones, a acabar decidint quin serà el millor formatge artesà català, Catalunya, regió mundial de la gastronomia.